Només la fi del món és un text que un dia apareix a la meva vida i que al llegir-lo em connecta moltíssim i absolutament amb tot allò que estàvem fent a la Perla els últims anys. I que al llegir-lo i al començar a pensar com podríem escenificar-lo i portar-lo aquí a l'espai o dalt d'un escenari, com podríem fer-lo en teatre, com podríem donar forma, donar volum, donar veu, representar-lo, me n'adono que condensa moltes de les idees que hem estat jugant i que han estat a prop de la nostra manera de fer teatre. I que a través d'aquest text arribem a uns llocs molt forts, molt potents, que l'espectador el permetran, també l'espectador el permetran arribar fins a nosaltres d'una forma molt directa. Les dues idees juntes fan que el text acabi sent com un resum d'aquesta idea de buscar l'identitat d'un personatge, buscant-nos la identitat uns als altres, que tan sovint ha aparegut en el teatre i en el nostre teatre especialment. Clar, només la fi del món ens permet coses noves, evidentment, perquè sempre estem intentant fer coses noves, però alhora ens permet resumir això que deia de la nostra manera de fer teatre amb molt pocs elements. Molt pocs elements. I també és veritat que ara ha arribat l'hora de començar a buidar moltes de les idees que portàvem desenvolupant i que estàvem fent i que estàvem acostumant els espectadors a veure i a descodificar quan veien una obra nostra i potenciar-ne unes altres. És veritat que continua havent-hi sorra, continua havent-hi una catifa, una tela, la paret, una calaixera, la porta, alguns elements que ja han entrat a fons a jugar en el Teatre de la Perla, però alhora despullats d'altres idees, despullats de so, amb una llum molt bàsica, molt mínima, amb la sensació d'un vestuari molt mínim. Això ens porta a potenciar altres elements, com una altra vegada la figura de l'actor a dalt de la sorra, la figura de l'actor amb el seu gest, l'actor, el gest i el seu to de veu, la seva mirada. Realment el text ens proposa i ens deixa arribar a una cosa molt essencial, molt essencial. I aquesta essència ens permet també treballar les emocions des d'un lloc molt xocant. I nosaltres mateixos, treballant-hi, ens sorprenem de la força que tenen posades en aquest espai. Clar, aquesta obra ens empeny a nosaltres, d'alguna forma. Crec que també empeny a l'espectador a algun lloc especial. Segueix el viatge, l'arribada de Louis a casa seva, que torna a casa després de molt temps, un temps indeterminat. L'important és que torna a casa i que té un impuls de tornar. Durant l'obra ens adonarem que el fet de tornar a casa no és especialment important, només ha servit d'excusa per engegar el motoret. El fet de tornar a casa, com és la casa, quina casa es troba, no és tan important com l'impuls, com el fet, com haver fet aquest viatge. Cada vegada que tornes a un teatre, que tornes a un dels teus teatres com a espectador, vas a llocs coneguts però que els han canviat, perquè l'espai de la ficció canvia. L'espai és el mateix, és la casa, però ha canviat. Com a director, igual que els actors, quan s'acosten a un nou personatge o quan t'acostes a un nou espectacle, hi ha un mar de possibilitats, tot és possible, hi ha una eternitat al teu davant, per dir-ho d'alguna manera, i tornes a casa, en un lloc segur, en un lloc concret,
un espai relativament petit, però que pot ser immens. I aquesta, amb la força que tu portes, les coses que has arrossegat els últims anys, els últims temps, fent teatre a altres llocs, o aquí havent-hi aparegut nous personatges, noves històries, conduïdes per altres directors, tot l'equip de la Perla, tots els equips artístics, els equips tècnics, tot el grup d'espectadors, la societat que ens acompanya, tots tenim una certa sensació de tornar. I aquesta idea, aquest gest, aquesta força que hi ha en la idea de tornar, combinada amb el viatge del Louis tornant a casa per explicar coses terribles i obrir la possibilitat que s'expliquin coses terribles, coses dites directament i sobretot coses no del tot dites, que és el que el teatre és més interessant, coses explicades amb un gest, amb una mirada, amb un petit gest de la cara, amb un moviment, amb una ombra, amb una llum, amb una direcció de la llum, amb un control del so, fan que arribi, es col·loques, t'asseus, et poses a treballar, et poses a assajar i tot és possible. I el fet de tornar a la biblioteca a fer una obra quan ja som grans, bastant grans, o relativament grans, o en tot cas més grans que abans, és com una emoció especial, no? I aquesta emoció especial val la pena com disfrutar-la. I val la pena que es pugui explicar amb una obra com aquesta.